Marcet i vull comentar-vos diverses propostes que farem a l'àrea d'urbanisme. Volem realitzar, per part de professionals, un estudi tècnic de trànsit i mobilitat del poble. I en què consisteix? Que, per exemple, ens diga, d'una vegada per totes, en els carrers, quin és el millor sentit per al trànsit de vehicles. Que ens diguin quines serien les millors zones d'aparcament, si algun carrer es podria peatonalitzar, etc. També volem fer un estudi d'eficiència energètica dels edificis municipals i de l'enllumenat dels carrers, per intentar estalviar energia, creiem que a l'any podrien ser molts diners. Referent a l'accessibilitat urbana, revisarem totes les voreres dels carrers, ja que en totes s'ha de poder accedir en cadires de discapacitats i en carrers de xiquets. I, per supost, invertirem per al manteniment dels carrers, dels parcs i del mobiliari urbà. A més, aprofitant les noves tecnologies, posarem al servei del ciutadà un número de WhatsApp i un correu electrònic per a que ens envien fotos de qualsevol desperfectes que troben al poble. Ja per últim, i per això no menys important, vegem necessari la construcció d'un edifici al poliesportiu, on estigui ubicat el bar de la Plana i unes oficines per als clubs esportius del poble. És el moment de la font.